Perfecte. Bona tarda. No, molt breument, només per unes paraules només per introduir aquest webinar. Deixeu que comenci donant les gràcies als ponents per acompanyar-nos, per nosaltres poder fer reflexions de fons que vagin acompanyant la nostra acció política quotidiana, a vegades marcada per les urgències, doncs és imprescindible. I per això, des del primer dia que vam obrir aquesta oficina europarlamentària, vam decidir que aniríem fent aquests webinars de manera regular i són realment troncals en el que seria la nostra acció com a eurodiputats. No és una anècdota. Aquests webinars per nosaltres no són una anècdota, són una tasca, insisteixo, d'acompanyament de la feina que fem en el dia a dia des de Brussel·les, però absolutament necessària. Per tant, agraïm molt als ponents que accepten de participar als nostres webinars, sempre, com avui, experts de primer nivell, i vull començar, per tant, donant les gràcies que hagi volgut estar aquí. Segona cosa, recordar que estem en un format híbrid. Per tant, més enllà de les persones que assistiu presencialment, a les que saludo totes, algunes són ja velles i fidels, diguem, assistents a les nostres sessions. Hi ha gent connectada, hi ha molta gent connectada online i per tant és important i crec que fem bé d'organitzar aquestes taules rodones amb aquest format híbrid presencial-digital. Després, efectivament, deixem-me una petita ironia perquè avui, com deia l'Aleix, és un dia de satisfacció. Permeto de fer una broma. Vist que hi ha una correlació automàtica entre els nostres webinars i les nostres victòries judicials, crec que a partir d'ara, en comptes de fer un webinar al mes, n'hauríem de fer una a la setmana, com a mínim, que això vol dir que acumularem de les que tenim. Disculpeu la broma, però realment la victòria d'avui no és una victòria menor, és una victòria molt, molt important i crec que és inevitable que nosaltres, encara que avui parlem de canvi climàtic, fem també esment. Això també, de fet, és un canvi de clima polític el que genera una notícia com la d'avui. I després, ara sí, entrant molt breument amb la matèria que ens ocupa avui. El tema d'avui, de la manera com l'estem plantejant, és l'exemple més gràfic de que la lluita contra el canvi climàtic no es pot abordar només des d'un sol nivell polític, des d'un sol nivell de govern. Necessitem la participació de tots els nivells de govern per ser realment eficaços en la lluita contra el canvi climàtic. Què vull dir? Que no és, tot i que sigui una qüestió prioritària de l'agenda del Parlament Europeu i de les institucions europees, això del canvi climàtic no és matèria de Brussel·les i prou, però no és una matèria que es pugui abordar sense Brussel·les, però també seria un error pensar que ja ens en ocupem des de Catalunya, des de la plaça Sant Jaume, i que ja ho resoldrem des de la plaça Sant Jaume, perquè sense Brussel·les no ho podríem resoldre, però sense la plaça Sant Jaume tampoc ho podríem resoldre. I quan dic la plaça Sant Jaume, em refereixo al govern de la Generalitat, però també als ajuntaments i també als governs dels estats. És a dir, si algun tema de l'agenda política necessita de la participació activa i, a poder ser, de la cooperació intel·ligent entre tots els nivells de govern, és aquest. Necessitem les institucions europees, necessitem els governs dels estats, necessitem els governs, en aquest cas de Catalunya, de nivell regional, i necessitem un govern que esperem que més tard, més d'hora que tard, sigui també un govern estatal, però en aquests moments és el que és, i necessitem el nivell municipal. I el seminari d'avui és molt il·lustratiu perquè convoquem uns eurodiputats que estem activament compromesos amb els temes de l'agenda verda, amb els temes de la lluita contra el canvi climàtic, ara us posaré un parell d'exemples, però convidem experts, però també convidem un representant del govern de Catalunya, etc. És la prova més il·lustrativa d'això, que hem de poder dialogar amb els que estem fent acció legislativa des de Brussel·les, amb els que estan fent acció governamental, en aquest cas des de governs subestatals, com seria el cas de l'Agència Catalana de l'Aigua, i dialogar amb els experts, que són els que ens han de marcar el camí i que sobretot són els que ens han de marcar el ritme, perquè jo crec que estarem tots d'acord, i vaig acabant, que en la lluita contra el canvi climàtic tan important és el camí com el ritme. I si no anem a prou velocitat, per més ben encertats que estiguin els nostres plans, per més ben orientades que siguin les nostres inversions,
per més ben encaminades que estiguin les nostres polítiques, si no les fem prou ràpid, no seran útils i arribarem tard, no serviran de res, o cada vegada seran menys útils. Com deia, nosaltres hem participat d'accions molt històriques que ha estat fent el Parlament Europeu en aquest mandat, com un mes, és un Parlament de 700 i pico diputats i som molts, per tant, els diputats que podem atribuir-nos les accions d'aquest mandat, però en la part que ens correspon, nosaltres també hem contribuït, per exemple, a l'aprovació de la llei del clima, que ja sabem prou bé, que és la llei que parla d'aconseguir la plena descarbonització de l'economia europea per l'any 2050. No? Per tant, al costat de la llei del clima tenim, per exemple, el Pla d'Acció contra la Sequera, no sé el nom tècnic quin és exactament, però ja enteneu de què estic parlant. Crec que hi hem fet un cert, ja en podem parlar si de cas, un cert error com a país de no haver après del tot prou bé la lliçó de la sequera de fa més de 10 anys, perquè d'aquella sequera en van sortir la intenció de fer una sèrie d'inversions i és ara que a correcuita ens haurem de posar a fer aquestes inversions. Entremig han passat moltes coses. Entremig ha passat una crisi financera que ha drenat els recursos fiscals dels governs, entremig hi ha hagut un procés polític conflictiu, etc. Per tant, és veritat que l'agenda política a Catalunya va estar envaïda per altres prioritats, però ara reprenem propòsits d'inversió que ja van quedar bastant definits quan la sequera anterior. I ara els haurem de fer una mica a correcuita. Però, en tot cas, sabem segur que necessitem desalinitzadores, necessitem plantes de regeneració i necessitem tecnificar el reg en el nostre sistema agrícola i implantar sistemes de reg agrícola molt més eficients. Com a mínim, a part de la recuperació dels aqüífers. Tot això ho necessitem. I al mateix temps, això és actuar a partir de les conseqüències del canvi climàtic, i això ho podem fer des del govern com el de la Generalitat, intentem mesures de compensació de les conseqüències del canvi climàtic, en aquest cas la baixada del nivell dels embassaments, des del Parlament Europeu, com dic, intentem actuar sobre les causes del canvi climàtic. Quan nosaltres aprovem la llei del clima, doncs efectivament estem intentant treballar sobre les causes del canvi climàtic. I és per això, perquè s'ha de poder actuar simultàniament sobre les conseqüències i sobre les causes, o sobre mitigar els efectes de les conseqüències i intentar acabar amb les causes del canvi climàtic, que necessitem, com deia, la participació de tots els nivells de govern. I des de Junts, precisament, volem fer aquesta contribució a pensar de manera simultània l'acció que hem de poder fer a nivell europeu i la que hem de poder fer a nivell estatal i subestatal. No dic res més, només volia centrar una mica els termes del problema. És un problema que ens concerneix a tots els que estem en diferents nivells legislatius, diferents nivells de govern, i per tant és important que en parlem tots alhora, en parlem junts. Insisteixo, moltíssimes gràcies als ponents i els hi passem la paraula. Molt bon dia. Moltes gràcies, Toni.